La forta ventada de la matinada de dimecres a la ciutat, amb ratxes de fins a gairebé 100 km per hora, va provocar la caiguda d'un tram d'uns 20 metres de tanques al carrer de Budapest, cantonada Francesc Alegre. Els bombers alertats pels veïns van acordonar l'espai que dona accés al solar de Tallers Muñoz, de propietat municipal i que té gairebé 15.000 metres quadrats. Des del districte asseguren que en breu tornaran a instal·lar les tanques, ja que hi ha risc de caiguda si algú hi entra perquè hi ha un precipici. Aquesta gran zona verda està pendent de condicionar-se com a zona de lleure perquè hi tinguin accés els veïns i sigui punt d'entrada al Parc dels Tres Turons.